igual que ahir recordàvem a Pompeu Fabra, avui nosaltres el que volem és recordar una vegada més la Maria Aurèlia Capmany. Ella va ser mestra, va ser novel·lista, va ser autora de teatre, però sobretot va ser activista política, activista feminista, en una època, a més, que això ni es portava gaire, ni el fet que fos una dona ho feia molt habitual. En vam parlar fa un temps i ara volem recuperar, perquè volem anar fent memòria, no ens cansarem mai de fer memòria, perquè es presenta la nova edició del llibre Maria Aurèlia Capmany, L'època d'una dona. Amb aquesta edició el llibre s'actualitza, fins i tot hi ha nous continguts, fins i tot, i avui en volem parlar amb l'Agustí Pons. Ell és periodista, és escriptor i és l'autor del llibre. Agustí, molt bona tarda. Molt bona tarda. Sota, Agustí, primer de tot, el que pensàvem abans d'escriure l'entrevista era com la Maria Aurèlia Capmany, una persona com era, com veuria la situació ara mateix que estem visquent a la política catalana? Bé, jo en primer lloc vull donar-te les gràcies per haver-me convidat, eh? Perquè tot el que sigui ajudar a difondre un llibre de no ficció en català és una gran cosa i per tant jo t'ho agraeixo. Com ho veuria? Bé, en primer lloc el que no veuria gens bé és que algú interpretés el que ella vol dir. O sigui que, per tant m'ho poses difícil. Podria dir dues coses. Una, ella venia de tradició federalista, o sigui que en principi no seria partidària de la independència, en principi. Però Dugas, que contradiu el que acabo de dir, ella era molt amiga i s'entenia molt bé ideològicament amb Pasqual Maragall. I no sé quina hauria estat la seva reacció al fracàs de Pasqual Maragall a l'hora de plantejar la reforma, a l'hora de plantejar un nou estatut i una nova articulació d'Espanya. I en aquest sentit, penso que si els maragallistes en pes s'han passat a l'independentisme, a més tenen tot un grup organitzat, no? que hi ha el seu germà, doncs és possible que la Maria Aurèlia hagués seguit aquest grup. El que també et puc dir és quan va arribar a Barcelona i va dir que era partidària, després d'una visita a Madrid, i que era, això devia ser l'any 76, jo crec que el Franco ja estava mort, sí, perquè era el moment de la unificació dels partits, ella va dir que era partidària de la unificació del PSC amb el PSOE. Alguns amics seus, o deixebles, diguéssim, o que no érem amics, perquè era d'una generació anterior a la meva, una mica vam gosar preguntar-li a Maria Aurèlia, però amb el PSOE? Diu, és que no coneixeu qui és el Gómez Llorente. Ara ningú sap qui és el Gómez Llorente, em sembla, pobret, que aquest senyor ja està mort. Però era el representant de l'ala esquerra del PSOE i va dir, si no ens fiquem nosaltres dintre el PSOE, el PSOE se'ns menjarà i aquí hi haurà un nou larroixisme. I per tant, és molt important que la gent catalanista d'esquerres intenti, es posi dins del PSOE, encara que sigui a través del PSC, per impedir, diguem-ne, doncs, la veu pròpia del socialisme català. Sota, ara estan parlant del PSOE, estan parlant d'esquerres, però Maria Aurèlia Capmany era hereva de classe benestant, no? No. En els àmbits on es movia, no, no, ell, amb la ell, capacitat d'estudi... No, a veure, ella té raó, era una mica contradictori també. O sigui, ella era benestant en pel que fa a la cultura. Uh-huh. O sigui, ella era filla d'un pare, diguem-ne, que s'havia dedicat molt al folklore i a les tradicions populars, l'Aureli Capmany, i d'una mare que era una gran lectora i que era d'Esquerra Republicana i una gran lectora. Llavors, des d'aquest punt de vista, podríem dir que sí que pertanyia a l'elit cultural, però, en canvi, des del punt de vista econòmic, ella venia de les classes populars i, de fet, ella deia diplomàticament que havia nascut en una casa guerxa, per no dir que havia nascut en una casa, com ara en diríem, això que és desestructurada, no? I on s'ajuntava tot, les penalitats econòmiques i el fet que el matrimoni, doncs, en allà era més fàcil trobar-hi, doncs, jo què sé, una dansa, la música d'una dansa popular del segle XIX, com bistec, no? Perquè tots els dos pares no tenien, tant el pare com la mare, eren molt brillants, però no tenien gaire idea de lo que era la vida quotidiana. I en aquest sentit, la Maria Aurèlia, ella el que reivindicava i sempre va reivindicar és el catalanisme com a expressió d'un sentiment popular. I per això es va fer d'esquerres. Per això era d'esquerres. No és que es va fer d'esquerres, és que ella era d'esquerres. És que lo que ella, els papers que recollia el seu pare i el seu avi, que era el Sebastià Farnés, de folklore popular, de dites populars, de corrandes populars, de cançons populars, tot això demostrava que el catalanisme era un sentiment popular.
que en un moment donat la burgesia s'havia fet seva, doncs també per interessos i també perquè també tenia dret a parlar català, és clar, i pel tema del proteccionisme tal, però que, diguéssim, la força del catalanisme era una força popular. Amb totes aquestes idees, no? amb aquesta tendència cultural de la família, de les seves intencions, quan la república implantada a Espanya cau, amb la final de la guerra, quan tot s'ha de reestructurar una miqueta, com s'adapta als nous valors? Maria Aurèlia Campmany, com paeix tota aquesta situació que està veient? Ella és del 18, per això ara celebrem el centenari, no? Vol dir que quan s'acaba la guerra, que és el 39, ella té 21 anys. Però una cosa molt important, el 21 any ella ja havia acabat, diguem-ne, ja havia acabat el batxillerat i de fet ja havia fet cursos universitaris. Vol dir que quan cau el que jo en dic el taló d'acer del franquisme, que aïlla Espanya de la resta d'Europa, també a nivell intel·lectual, la Maria Aurèlia ja era una dona formada. No vol dir que no assumís unes noves tendències o unes noves estètiques o noves idees, com és l'existencialisme, no? Que ella el va assumir. Jo crec que Sartre es va inventar l'existencialisme perquè Maria Aurèlia el pogués practicar. Perquè tu pensa que jo havia anat amb la Maria Aurèlia a Toulouse, a veure la Federica Montseny, i el primer que vam fer va ser a la plaça Capitol, i ella va demanar una Pelfort-Brin, que és la cervesa que bevia el Sartre, i va comprar una Gauloise de color groc, aquelles cigaretes que era el tabac que fumava el Sartre. O sigui, la seva admiració pel Sartre era... Arribar fins al punt de... Sí, era total, no? Després la va matisar, no? Però en principi era total. Però vull dir, l'any 39 ella era una dona formada. Vull dir que ella, tot el franquisme, malgrat que va tenir un moment, diguéssim, de regressió, de desconstrucció seva, però que va durar molt poc, ella el que ve a dir és, jo sóc una dona valenta i aquí hi ha un parèntesis, i Franco no guanyarà. L'any 39 s'obre un parèntesis, s'acaba el 75 i el 75, quan cau el parèntesis, Catalunya on es troba? On es troba l'any 36. I per tant, ella el que vol és que els valors de la Catalunya liberal, liberal no en el sentit de partit liberal, sinó de liberal, de oberta, crítica, amb capacitat no dogmàtica, tot això, diguéssim, la derrota del franquisme és que aquesta Catalunya no mor gràcies a ella i als seus, diferents, perquè era prou de Triadú, etcètera, etcètera, i aleshores l'any 75, doncs ella passa a les noves generacions el testimoni de la Catalunya que ella havia conegut. Els seus comportaments o les seves idees no revolucionàries també al voltant del feminisme també apareixen, no? És com, sí, com un referent. Sí, però a més hi ha una cosa molt interessant, que és la següent. Mira, en tres camps, que són els del catalanisme, el de les idees polítiques i el del feminisme, ella lluita contra corrent i de les tres se'n surt. I una cosa que jo crec que pot ser el leitmotiv d'aquest centenari, si més no, jo ho penso presentar demà quan presenti el llibre a Barcelona a la roda de premsa, és dir, la Maria Aurèlia va guanyar en aquests tres camps i no era fàcil que guanyés. Molt resumit, en el camp del catalanisme, ella va dir que el catalanisme és com jo et deia, és una expressió popular. Això ara ho diu tothom, és a dir, parla català la president del Foment i parla català els senyors i les senyores de la CUP. No és... Això ens sembla obvi ara, oi? Bé, això no ho era. Va sortir el senyor Soletura que va dir que el catalanisme era una expressió de la classe burgesa per fotre els obrers. Això ho va dir el senyor Soletura. I després a les classes es deia el català, a la universitat, això ho explica la Montserrat Roig, el català la llengua de la burguesia. Vale. Sí. Això s'ha acabat. La Maria Aurèlia va lluitar contra això. Va dir, jo sóc progressista, jo sóc d'esquerres, jo sóc socialista i vosaltres sou una colla de gent que no sabeu el que us esteu dient. A nivell ideològic, igual, molts dels seus companys intel·lectuals de la seva generació es van fer comunistes. Ella mai es va fer comunista, mai s'ho va creure, això del comunisme, i sempre va apostar per la socialdemocràcia, que és el que va acabar triomfant, no? I a nivell de feminisme, igual, ella era feminista, però ella deia que els drets de les dones s'aconseguirien a través d'organitzacions no específicament feministes, o sigui, de partits polítics, que és el que ha passat, o d'organitzacions. I en això, per exemple, les jornades llibertàries que es van fer el maig del 76 a l'Aula Magna de la Universitat de Barcelona va estar molt en contra
de les noies més radicals que ocupaven els primers seients de l'Aula Magna, que volien organitzacions feministes, el Partit Feminista, no sé què, i ella deia, per organitzacions feministes ja tenim la secció femenina del Movimiento. I el primer gueto que es posa una dona és quan milita en organitzacions que són un gueto perquè són només de dones. Mm-hmm. Per tant, aquí ja trencàvem tot, sí. Trencàvem tothom. No? Sí. Ja es feia... Sí. No guanyava amics a banda i... ni a banda, ni a una banda, ni a l'altra. No, perquè penso una cosa, que diguem-ne, l'antifranquisme és molt meritori, i diguéssim, jo que ja tinc 70 anys, jo estava al costat de l'antifranquisme, però era molt fruit de la Guerra Freda, i per tant, bons, dolents, això, allò, i el pèndol del franquisme portava un altre pèndol. En canvi, la Maria Aurèlia era republicana, de la Segona República, ja ho havia vist tot això, o sigui, ja sabia que el comunisme no funcionava. Ja sabia que les dones, diguéssim, ella parlava del feminisme cautelós de la Segona República, ja ho sabia tot això. I per tant, estava sola, però estava, diguem-ne, permetem que ho digui, amb la història. Estava amb la història. I la història li ha donat la raó. Agustí, demà deies, es fa la presentació en roda de premsa d'aquest llibre, d'aquesta nova reedició. Què hi poden trobar els lectors en aquesta reedició del llibre? A veure, aquest és un llibre pensat pels lectors que no van llegir la primera. La primera es va publicar fa 18 anys i afortunadament doncs, es va exaurir i fa molts anys que no es troba. Aleshores, pels que van llegir la primera, les variants són poques. Sí que hi ha variants. En primer lloc, hi ha una cosa que és molt important, que és que una segona edició et permet en una biografia corregir els errors. Els errors els sols fer en aquelles coses que són fàcils. És a dir, quan tens una dada difícil, el biògraf s'obsessiona i no s'equivoca. En allò que és tan fàcil, et diré una errada que vaig fer. O sigui, jo vaig passar setmanes anant a l'arxiu, al llegat Maria Aurèlia Capmany, Jaume Vidal Alcover de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. I la noia que em va atendre, bueno, em va atendre molts dies seguits. Em vaig equivocar a l'hora de posar el seu nom. En canvi, la coneixies de sobres. Sí, sí. En canvi, coses molt més complicades és difícil que m'equivoqués. No? Llavors hi ha unes modificacions i després hi ha una cosa que en el capítol 11, que és un tema que a mi m'interessa molt, que és, i que crec que és molt interessant, que és doncs, les relacions que Maria Aurèlia Capmany va tenir amb les grans ideologies de l'època, en aquest sentit, amb Sartre, amb Camus i amb Vázquez Montalbán, que hi va haver una polèmica, tot això ha rescatat uns textos que he trobat i que em semblaven interessants. Agustí, moltíssimes gràcies per venir fins aquí. No, home, gràcies. A parlar-nos d'això, demà presentació oficial d'aquest llibre després de 18 anys, vull dir que Déu-n'hi-do. Sí. És com tornar-lo a fer, pràcticament, tornar-lo a veure. Hostia, de dir, ostres, torna a estar publicat, tu. Sí, i és una gran satisfacció, perquè jo penso que, modèstia a part, que és un llibre útil i que la Maria Aurèlia se'l mereix. Doncs, Agustí, tant que sí. I se'l mereix que anem pensant-hi. Bueno, vull dir, no és que es mereixi un llibre meu, No, que es mereix un llibre. Una biografia. I un reconeixement. Agustí, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.